Últims estiraments, sabates lligades i tothom preparat al punt d'inici. Només falta donar el tret de sortida de les 5 milles femenines. Es tracta d'un dels actes que s'emmarca en la celebració del Dia de la Dona, una cursa on només hi ha participants femenines i que aquest any arriba a la 9a edició. Hi ha 500 inscrits, el total permès, i han participat finalment més de 300 persones repartides en diferents categories. La categoria infantil, que recorre 1.000 metres, la milla infantil i l'adulta, que en recorren 1.600, i finalment les 5 milles, que sumen un total de més de 8 quilòmetres recorrent carrers de Valldoreix. I després, entrega de premis amb la presència de diverses autoritats polítiques. Per part de Sant Cugat, assistit el regidor d'Esports, Xavier Tifón, i la regidora d'Educació i Joventut, Esther Salat, en representació de l'alcaldessa Mercè Conesa. Des de la AMD de Valldoreix han estat presents el regidor d'Esports, Joaquim Castelló, i el president de la AMD, Josep Puig, que ha volgut agrair la participació que ha tingut l'acte. Els premis no han estat només individuals, sinó també per equips. El podi han pujat, entre d'altres, el Club Muntanyenc Sant Cugat o l'Arnau Cadell. A nivell individual, la guanyadora d'aquest any ha estat Encarna Vinyes amb un temps de 36 minuts i 51 segons. Sí, la veritat és que aquest recorregut va estar bé, perquè clar, hi ha pujades, però després també tens baixades. Llavors, clar, una cosa compensa l'altra. És la quarta vegada que Vinyes participa en la cursa i, de fet, ja havia quedat segona en dues ocasions. En definitiva, una manera festiva de celebrar un dia assenyalat al calendari, com és el Dia Internacional de la Dona Treballadora.